plaer extraordinari per nosaltres presentar el que anem a presentar a continuació, que és la digitalització del Borràs Sarrià. Antes d'entrar a explicar-vos un poquet d'això, voldria una vegada més donar les més expressives gràcies a la Diputació Provincial perquè una part molt important de tota l'activitat que estem desenvolupant la podem fer gràcies a l'apoyo i al suport de la Diputació Provincial, en aquest cas del Diputat de Cultura que ha vingut avui a presentar el llibre. Gràcies també al Juan, que encara que no està en tasques d'aquest estil, sempre hem comptat amb la seva ajuda i amb el seu apoyo per totes les coses que hem fet i que comptem amb la seva ajuda i amb el seu apoyo per totes les coses que farem. No ja tant com a diputat provincial que ara ho és, sinó com a vilarosenc i com a soci de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, en la que sempre ha estat en el bo i en el roïn, més en el bo que en el roïn. Avui, gràcies a la Diputació Provincial, una vegada més, anem a presentar una digitalització, però una digitalització que per a nosaltres és vital. O sigui, l'associació, com quasi tot el món sap, va néixer com a conseqüència del Borràs Sarrià. Un grup de joves en un moment determinat es va plantejar la necessitat de començar a investigar d'una manera un poquet rigorosa sobre la cultura i la història del seu poble. Ens vam trobar que només n'hi havia un document, que era el Borràs Sarrià, però el Borràs Sarrià no existia físicament. El llibre el tenien 3 o 4 famílies de Vinaròs. Llavors el primer projecte de l'associació va ser una reedició de l'original del Borràs Sarrià. Es va fer una edició per subscripció i en aquell moment vam fer 700 subscriptors. Vam fer una edició amb dos toms que vam tindre que mecanografiar. I és l'edició que ha circulat, que ha estat a l'abast de tots, fins pràcticament fa 4, 5 o 6 anys en què l'Ajuntament va fer una edició facsimil. Aquesta edició del Vinaròs és la que ens va permetre començar a treballar i començar a aficionar-nos a les nostres coses. Han passat els temps i mentrestant vam fer un altre peldany molt important de la nostra escala, que va ser la digitalització de la premsa antiga de Vinaròs, que també ha servit per a tots els investigadors, però teníem sempre el problema que el Borràs Sarrià és un llibre que és un llibre antic, en una metodologia antiga i en una presentació antiga. Llavors és un llibre que és difícil de manejar. Els que el manequem tots els dies tenim moltes dificultats perquè és un llibre que realment és molt espès i molt costós per un cantó. I per l'altre cantó, que no està a la disposició de tots, tampoc. Llavors era imprescindible, era molt important poder-ho tindre digitalitzat perquè a partir d'aquest moment estarà penjat, com és natural, a la nostra web i a la Vinapèdia, però automàticament en un buscador qualsevol pot accedir a Borràs Sarrià, però pot accedir a Borràs Sarrià a la temàtica que busca en aquell moment de Borràs Sarrià. Per tant, això és el projecte que ens dona més satisfacció des que hem fet els últims anys. Tot això ha sigut possible gràcies a l'apoyo, en aquest cas incondicional, perquè s'ha ocupat de tot la Diputació Provincial i que esperem que continuï ocupant-se d'aquestes coses perquè no s'acaben aquí els nostres objectius, com tot el món sap, i no tardaré molt en plantejar-li al diputat nous i immediats objectius que crec que podrem aconseguir. També tinguem les gràcies pel seu patrocini del Premi Puigroda, que com sabeu està convocat, estan arribant les obres i l'últim divendres de novembre, com tots els anys, es presentarà en companyia del Borràs Sarrià, que un any per primera vegada en la vida no patrocina l'Ajuntament de Vinaròs, però sí que el patrocini és socis de l'Associació Cultural Amics de Vinaròs, que en el micromecenari que han fet, com vosaltres sabeu, hem aconseguit que el Premi Borràs Sarrià també en guany es faci. Per tant, Borràs Sarrià està d'anar a la volta. Per un cantó li digitalitzem la seva obra i per un altre cantó us presentarem obres que concurriran al seu 7è premi en guany. Com jo pràcticament ja ho tinc tot dit, el que us volia dir, salvo que després vulgueu alguna pregunta, crec que és important que el diputat de Cultura que us honra amb la seva visita i ve per primera vegada a la nostra sede us expliqui el que considero oportú. Agrair-vos a tots la vostra presència perquè, clar, la difusió de les coses és vital. Si no n'hi ha difusió, no n'hi ha coses. I per nosaltres, l'altre, sou la font més important de comunicació que podrem tindre. Gràcies a tots per la vostra presència i ens tornarem a veure tots junts el dia 27 de novembre, l'últim divendres de mes, a les 9 de la nit, a l'Hotel Roca.
Premi Borrasarque, Premi Puigroda i calendari de les ciutadanes vilarosenques i socis d'honor del guany. Moltes gràcies a tots per la vostra companyia. Bé, molt bon dia, president José Luis, company de la Diputació, Juan Bautista Juan, que és l'alcalde de Vinaròs. Amics i amigues, com a diputat de Cultura és una satisfacció el poder estar aquí a Vinaròs per presentar una obra que ara ha comentat el president de l'Associació Amics de Vinaròs, la seva importància que ha tingut per a tots els vinarossens al llarg de la seva història, no? Lo perseguida que ha estat, lo buscada que ha estat per a poder treballar amb ella, per a conèixer millor la història de Vinaròs. La Diputació de Castelló, el seu president, Javier Moliner, sempre ens diu a tots els diputats que, sobretot, hem d'estar atents a poder atendre totes aquelles necessitats que té qualsevol municipi de la província, qualsevol associació de qualsevol poble de la província, i per això, al final, tots els diputats hem d'estar pendents de poder, d'alguna manera, satisfer aquestes necessitats. Quan des de l'Associació Amics de Vinaròs se'ns va dir la necessitat de digitalitzar una obra tan important per al poble de Vinaròs i per a la seva història, per a les investigacions futures, de seguida es van posar mans a l'obra perquè érem conscients de la importància que tenia, no només per a l'Associació Amics de Vinaròs, sinó també per a tot el poble.